Davant la dificultat de donar resposta adequada a la creixent demanda d'atenció aguda, l'equip de pediatria de l'Alpeneders Garraf detecta la necessitat d'impulsar un projecte capaç d'ordenar les demandes i l'assistència garantissant la priorització de la demanda urgent i de crear un circuit específic pels problemes més comuns de demanda freqüent. La programació per motius a pediatria no és un nou model d'organització i priorització de la demanda que hagi nascut i s'hagi implementat de cop, sinó que és el fruit d'un treball en equip previ molt important de, per part de tots els professionals. Aquest projecte es va iniciar creant un grup de treball format per pediatres, infermeres i la referent de gestió i serveis de l'equip de pediatria Penedès Garraf. El mateix grup es va crear a la SAP Baix Llobregat Nord amb què hem estat compartint aquest projecte. Aquest grup de treball va treballar, elaborar i consensuar un algoritme de motius de visita que es classificava la demanda en motius que haurien de ser assignats a pediatra o motius assignats a infermeria. Una vegada consensuats els motius de demanda, es van classificar com a motius de greus d'atenció immediata, motius no demorables que requerien assistència en el mateix torn de la demanda o motius demorables que es podia programar a la visita pel seu pediatre o infermera. Un cop consensual l'algoritme es va presentar i explicar a tot el personal de gestió i serveis. El seu paper és clau pel bon funcionament d'aquest nou sistema de treball, ja que són ells els que hauran d'aplicar l'algoritme a l'hora d'assignar de la demanda. Al mateix temps, es va presentar l'algoritme a tots els professionals de l'equip de pediatria per consensuar circuits interns i poder fer les seves aportacions. A partir d'aquest moment, es decideix implementar i començar a treballar la programació per motius de pediatria amb l'algoritme creat i en format paper, sense eina informàtica. És important destacar aquest punt per posar en valor tota la feina que s'ha realitzat fins a aquest moment. L'últim pas del procés ha estat crear l'eina informàtica. En ella es vol que l'algoritme ha treballat prèviament i és l'eina que facilitarà als professionals de gestió i serveis la gestió de la demanda d'atenció aguda. Ens aporta millor identificació, classificació i priorització. En resumen, organitza la demanda per donar millor accessibilitat.